Bé, tot seguit anirem a un dels temes clau, és Les bruixes de Llers, que és un dels grans llibres del mestre Fages, de Climent. Farem un bon fragment de les bruixes. L'Escola de Música canta. La mare em deia que sent criatura va bressolar-me una dona de Llers. Suau embruix que en mi encara perdura, em prenc la vida com si fos en vers. Temo la mort, incisiva cesura. L'amor em sembla d'inútil esmerç. Ai, a vegades la vida és molt dura. Ai, a vegades el ritme és advers. L'alexandrí, que té corbes de cina, talment un dors sibilí de serpent. L'endecasíl·lab, que s'infla i declina, massa em són causa de goig i turment. Els versos ragen a doll, perquè al caire del cor batega una bruixa cantaire. De Llers, terra de bruixes, la màgica contalla, d'un cap d'Empordà a l'altre l'haureu sentit a dir. A mitjanit encenien la palla dels focs follets que apagava al matí. S'enfilaven als cims disfressant-se amb les ombres o davallaven a les frondes de la vall o vers la mar a beurar les escombres que destraven a guisa de cavall. Fossin joves o velles, sedoses o arrugades, les unes eren bruixes, les altres eren fades, habitaven la vinya de nit color d'aram, s'emprovaven gotims per arracades i en ésser les baremes començades s'arraulien a dintre d'un mal gam. Les unes eren bruixes, les altres eren fades. Les unes eren fades, les altres eren bruixes. Les unes eren bruixes, les altres eren fades. Les unes eren fades, les altres eren bruixes. Totes desgantegades del goig de menjar i riure, amb les galtes peludes i el mostatxo de gat, coneixien les arts de la mort i del viure i arteroses magies per guarir el mal donat, i com el peix nadaven en l'ull trist de l'orat. A la vila no es feia cap casori que el més fidel marit a la muller no me li fessin veure l'engany d'un seguitori fatiller. Sempre un ardit novell les feia renegaires, per més riques que fossin, vestien totes de captaires. Prenien cos de mossa, d'hortal o de barjaula per enganyar el pagès. Bon beure i millor vi. S'ensucraven les cines amb mel i arrop de fraula i a la muller de casa la feien preterir. Les unes eren bruixes, les altres eren fades. Les unes eren fades, les altres eren bruixes. Les unes eren bruixes, les altres eren fades. Les unes eren fades, les altres eren bruixes. Estimaven la pau per enyorar la guerra. Es jugaven als daus la vida amb la mà esquerra.
Ablamaven lluquet a l'aigua de les fonts, rosegant com els talps de les mines de la terra, i eren l'esca dels llamps i la fressa dels sons. Amb pèls de boc abscosos en gotes de rosada, feien confits i anissos per la calamarsada que escampaven al vol, i mentre es pentinaven, plovia i feia sol. Ni una per remei, tan sols va ser aiguadera. Xerricant, escarnien tots els cants dels ocells, com aquella ballarda d'àvia cadernera que cantava amb la citra com una primavera. Na llúcia codonya, na flocs i na carlics, na gall i na brutolla, masella dels pessics de la menjança. Nues o guarnides de ruixes, les unes eren fades, les altres eren bruixes, maridades i vídues, l'amor era llur dèria. Les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades. Vivien per la gola, la set i la platxèria. Feien gaudir els dissabtes els bruixots de Palau. Per abrandar fadrins i malmirar donzelles, ni una festa mancaren a Sarau, i el cas va ser que totes varen arribar velles. De Llers, terra de bruixes, la màgica Popeia d'un cap d'Empordà l'Alta l'haureu sentit a dir. S'escapolien per la xemeneia per soljar els aires amb ulls de felí. Venien sucre candi per fadar la confitura i macaven la poma camusina immadura. Les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades. Quan l'ombra d'or orejava l'eixida, boi fent corona al portal emparrat, i era una glòria el plaer de la vida si suquejava abans d'hora el moscat, escarpien les boires desfent núvols de pluja, senyant melons i síndries en feien rebequets o mataven parents enverinant bolets i arrencaven a fuja. S'aplegaven al fons de l'estany de Banyoles, s'esmunyien amb l'alba avillades d'allí, lliscant pels rierols entrebancar les moles del molí. Pobres dones, les dones que anant soles les atrapés la fosca pel camí. Si fossin prenys, que es fessin beneir. La casa sense hereu omplien de mainada. Si 11 noies, per cas, dormien ja en llit tou, com peix que va de xau, duien la bessonada i penjaven el pare amb la soga del pou. Les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes. Jamai el sant ofici no pogué amb turments hòrrids encalmar llur desfici. Rebeques a l'entesa no deien sí ni no. Barbotejant escarnis amb llengua barruera, saltaven i ballaven al cor de la foguera, fins que es ventés al torb llurs cendres de carbó. Les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes, les unes eren bruixes, les altres eren fades, les unes eren fades, les altres eren bruixes.